Aquest és el moment de la signatura d'un conveni entre l'ONG Humana i l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Amb Humana s'obre una porta més a la solidaritat amb els països del Tercer Món. Aquesta organització es dedica a enviar roba a Àfrica, on actualment el seu país de destí és Moçambic. Així, els veïns que fins ara només tenien l'opció de Càritas, organització que treballa a Vandellòs i l'Hospitalet, també podran portar l'excedent de roba a Humana perquè ells l'utilitzin per ajudar els pobles de Moçambic. Es classifica a la nostra central de classificació. Part d'aquesta roba es queda aquí i es ven com a roba de segona mà, sent aquest la font de finançament de la nostra activitat aquí. Un 40% s'envia a Àfrica, el nostre país de destí actualment és Moçambic, on està marcant la diferència aquesta roba que arriba. Després reciclem entorn del 30% de la nostra roba que rebem, justament perquè no es pot fer servir i s'ha de valoritzar i no enviar a les escombraries, i el percentatge restant és allò que diem residu i que malauradament no podem valoritzar. La signatura d'aquest conveni suposa obrir una línia més de col·laboració amb els països del Tercer Món, seguint així la voluntat d'aquesta iniciativa promoguda per la Regidoria de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament. Penso que hi pot haver les dues, la gent que tiri, si els porta Càritas, hi pot haver un ús més o menys proper, o si va directament a Humana, però que sàpiga tots els veïns, doncs, que hi ha aquesta connexió de que els excedents de Càritas també se'ls endú a Humana, doncs, per continuar amb aquesta tasca de portar roba a Moçambic, en aquests països, en aquest cas Sud-àfrica, i que es va estenent, ens ha contat David, que després us pot contar tot un programa, doncs, al Tercer Món, però també en països com puguin ser Brasil, com puguin ser la Índia o la Xina o molts altres. El conveni implica ubicar 5 contenidors, 3 a l'Hospitalet, un a Vandellòs i un altre a Marridoms, per facilitar la recollida de roba que Humana farà una vegada a la setmana. Aquest conveni, però, no es limita només a la recollida de roba. La freqüència millorarà també, doncs, la voluntat d'aquest Ajuntament de tirar endavant i apostar per això, i també, a més, establirem, que de fet ja està lligat per aquest final d'any, doncs, un acord amb l'àrea de cultura i l'empresa Humana sobre la difusió d'obra arquitectònica i escultòrica, en aquest cas de països del Tercer Món, i serà concretament Zimbàbue, que ens portaran aquí a la nostra sala d'actes, doncs, de l'Infant Pere, una exposició d'artistes de Zimbàbue. Moçambic és actualment un dels països més pobres d'Àfrica. L'esperança de vida dels seus habitants està al voltant dels 35 anys. A més, prop del 70% de la població viu per sota del llindar de la pobresa.